Passem a l'entrevista i avui parlem amb el president del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, Francesc Estanyer. Gràcies per estar aquí, benvingut. Doncs hem Hola. Parlat d'aquest pressupost, no?, que vau aprovar en el ple d'aquest dimecres, sí. Que són gairebé 15.123.000 euros, que és una xifra bueno, molt similar, no?, a la de l'any passat. Sí, correcte. És a dir, l'any passat doncs, teníem una xifra de 15.360.000 euros i aquest any doncs, ens n'hem anat a la mateixa quantitat. Sí que hi ha hagut algunes variacions, no? Comentàveu que hi ha hagut una baixada del capítol dels ingressos, no?, sobretot per aquesta separació de serveis socials. Sí, és a dir, sobretot és, en comparació a l'any passat, doncs, a nivells de globals, podríem dir doncs, que estem pràcticament el mateix, és un 1,55% menys, i això ve sobretot donat perquè la ciutat de Banyoles, doncs, ara que farà doncs, gran part dels seus serveis socials, doncs, això s'ha fet aquest traspàs, per tant, el que nosaltres ingressàvem del contracte programa doncs, no ho ingressem, és a dir, és el que s'ingressava per la part que pagava la Generalitat per executar els serveis socials, els serveis, i això doncs, ho ingressarà directament l'Ajuntament de Banyoles. Per tant, nosaltres en aquest cas, doncs, aquesta àrea de serveis socials per un costat se'ns ha fet doncs, una mica més petita, en tant que els 20.000 habitants de Banyoles doncs, van a través de l'Ajuntament, però en canvi, a nivell global, de tot el pressupost, doncs, pràcticament ens hem mantingut. És a dir, parlar d'un 1,55 amb tots els temes d'inflació i de més, doncs, podríem dir pràcticament que estem doncs, en el mateix volum. No? També que és donat això, doncs, per exemple, tenim una altra despesa molt important que s'ha incorporat, que és el tema del cànon de l'abocador. Recordem doncs, que sempre que els municipis anem a tirar doncs, una tona a l'abocador comarcal, doncs, per un costat hi ha el preu públic d'entrada a l'abocador, però després l'Agència Catalana de Residus doncs, també té el cànon, que es diu que ve a ser com un impost, que en aquest cas, si no dic malament, són uns 60 euros per tona, els quals doncs, es paguen també doncs, aquest impost per tal de que l'Agència Catalana fa aquesta subvencions i aquestes polítiques en el medi ambient. Això abans no ho ingressava el Consell, es posava com a extra pressupostari, aquest any s'ha inclòs dintre el pressupost per termes normatius i demés. És una entrada i és una sortida, no? Però sí que fa incrementar el pressupost doncs, pràcticament amb aquests 700.000 euros i per tant això també... I per això heu hagut de fer una previsió de les tones que entren a l'abocador? Correcte, sí. No. De fet, ja quan es va aprovar el preu de la taxa d'entrada a l'abocador, ja es fa una previsió. Recordem també doncs, que tenim molts municipis de la comarca que ja estan fent porta a porta, per tant estan reduint doncs, l'entrada a l'abocador i per tant... dos coses, no? Per un costat molt contents perquè a nivell mediambiental doncs, estem allargant la vida útil i estem contaminant menys, sobretot amb aquesta part de residus. Per l'altre sí que també doncs, hi ha aquest equilibri econòmic que són menys tones que entren a l'abocador. Aquest any vam decidir, doncs, amb el conjunt també del Consell d'Alcaldes, es va posar a debat sobre la taula i es va decidir congelar doncs, aquest preu d'entrada a l'abocador amb el compromís que l'any que ve s'haurà de regularitzar també una mica perquè què ens trobem? Que estem en un moment també que ara estem contractant, més ben dit, ja hem contractat les àrees tancades en els municipis, s'estan executant i per tant doncs, això també farà que es millori el reciclatge en aquests municipis que encara no han acabat d'implantar el porta a porta, que estan fent àrees tancades, les estem fent, per tant també es va decidir congelar aquest preu d'entrada d'abocador perquè sí que hi havia algú doncs, que defensava que hi havia un turisme d'escombraries que realment és minoritari, però sí que es va dir, doncs, guaita, no entrem una guerra amb els municipis amb el preu de la taxa d'abocador, anem a millorar el sistema, anem a acabar d'implementar amb totes aquestes fases, per exemple, ara Sant Miquel doncs, ja va fer les àrees tancades amb control d'accés, també les estan fent ara Porqueres, que el 13-14 de febrer doncs, també entren en funcionament les de Pujarnol i les d'Usall, i per tant doncs, també tot això ha vingut d'aquest cànon de residus que també s'incrementa doncs, en aquest pressupost. I llavors, com bé dèiem, doncs, també a nivell de personal, aquest any doncs, recordem que hi havia, ja l'any passat hi va haver aquesta regularització de la relació de llocs de treball dels treballadors que es va pactar que durant 4 anys se'ls aniria incrementant en funció de les valoracions doncs, els seus ingressos i l'any passat es va aplicar definitivament al juny. Per tant, què vol dir? Que el pressupost de l'any passat incloïa la meitat. Per tant, aquest any inclou la globalitat, per tant, també ara ja estem al dia amb els sous dels treballadors que estaven dintre la regularització d'aquesta relació de llocs de treball.
Per l'altre costat tenim les 21 persones de serveis socials que han anat cap a l'Ajuntament de Banyoles, en tant que ara es presten els serveis de manera directa. Per tant, aquesta baixada d'aquests 21 treballadors, més la pujada d'aquestes relacions de llocs de treball, més el 2,5% i l'1%, doncs això ha fet que el capítol 1, que és el capítol de personal, ens hagi baixat un 10%. Vale, d'acord, llavors hi hauria el que fa, si ha baixat això els ingressos, no, també les inversions han pujat molt, no? Més d'un 88%, sí. Que venen, bueno, donat bàsicament en gran part per subvencions, no? Sí. Projectes subvencions. Només aclarir una cosa, quan diem que baixen els ingressos, també han baixat les despeses. Mm-hmm. Més que res perquè si no podria semblar que estem, com aquell qui diu, perdent pistonada, no? I senzillament no, s'està adequant. Jo penso que també el Consell ara estem en una fase d'anar adequant quins són els serveis que hem de prestar, mm-hmm. I sobretot doncs hi ha una anàlisi ara molt seriós de dir quines són aquelles actuacions que hem de fer i quines no, perquè també som una administració intermitja, som aquell, jo a vegades ho dic, no? Aquella comunitat de veïns de cares als ajuntaments per fer els serveis que els ajuntaments no poden fer per si sols, d'acord? I les inversions també han pujat molt, sobretot perquè aquest any doncs, l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, doncs, sí que també ja tenim uns convenis fets per tal de fer doncs, unes depuradores. En aquest cas estem parlant de la depuradora d'Esponellà i la depuradora de Vilavenut. Cada una puja en uns 450.000 euros aproximadament. Mm. I a més també hi ha una previsió alçada de 100.000 euros de la depuradora de Serinyà, que en aquest cas s'ha fet una previsió de 100.000, més que res perquè ja hi hagi la partida, però a l'espera de fer el conveni amb l'ACA i també de quin és el cost real d'aquesta depuradora. Però com que a vegades a nivell d'intervencions i d'administració doncs és millor que ja hi hagi la partida feta, per això s'ha creat, no? Per tant, això ja són uns 900.000 euros d'aquest 1.400.000 que tenim d'inversió. Per l'altre costat tenim les coves prehistòriques de Serinyà, que aquí també tenim una subvenció de la Generalitat de Catalunya per fer doncs, la museïtzació de l'espai. Durant els últims anys doncs, hi hem fet petites actuacions com arreglar el teulat, també els lavabos es van poder arreglar i ara ja entraríem doncs, en aquesta fase final per poder fer doncs, la museïtzació interior. O sigui, l'edifici ja estaria fet. Sí, sí, sí. Hi ha una part d'instal·lació que s'ha d'acabar de fer, que és el tema d'instal·lació elèctrica, però ja entra dintre aquest projecte i per tant també doncs, ja ho estem acabant de preparar per licitar-ho ara. I després també una altra actuació important, que és unes plaques solars fotovoltaiques, que sobretot en aquest cas es posen a l'edifici del Puig per fer autoconsum amb els equipaments de la casa, no? És a dir, tant del Puig, les dependències del Puig, que recordem que també hi tenim el centre especial de treball, que hi tenen una jornada de 8 hores doncs, cada dia, i a més les dependències comarcals, no? Per tant, també amb aquest tema de la transició energètica i també sobretot aquest estalvi d'energia i per tant mediambiental i econòmic. Aquestes grans trets serien les inversions, també tenim una inversió de 50.000 euros per al Puig, per anar mantinguent doncs, maquinària i vehicles, i finalment 60.000 euros també per àrees tancades, que també doncs, ara farem una segona fase d'aquestes àrees i armaris que ens falten amb els municipis, que alguns ens van delegant, que els hi fem nosaltres i després els anem cobrant a poc a poc. Uh-huh. I la resta del pressupost, en què es divideix? Bueno, amb ajudes, bueno, aquestes oficines que teniu, no, de la consum, així, bueno, no sé, en què... Sí, a grans trets doncs, tindríem que el pressupost, doncs, després si un cas un altre dia hi podríem entrar en més detall, però sobretot serveis socials continua sent un apartat molt important. Llavors també educació, recordem també que tot el transport escolar doncs, el portem nosaltres directament, juntament també amb les beques menjador, i per tant això també és un volum important que es gestiona a través de les AFES, però comptablement passa per nosaltres, és a dir, que diem les entrades i les sortides. Després també tenim una part important a promoció econòmica, després el centre del Puig, que forma part també de les nostres dependències, i llavors els serveis tècnics. A grans trets serien doncs, les grans partides que tindríem doncs, en el Consell Comarcal. Un dia, insisteixo, podem fer, si un cas, un desglossat, però sobretot seria això. Sí que també aquest any, donada la incertesa econòmica i també donada que també amb aquest traspàs que s'ha fet de serveis socials cap a Banyoles, també ens hem trobat que, com sabeu bé en aquesta casa, es va fer el conveni final, doncs es va acabar fent el 28 de desembre, si no ho dic malament, per part de l'Ajuntament, aprovant-lo, i per tant això també ha fet que ara estem en una situació d'implantació dels nous serveis socials comarcals, també amb un contracte programa que és el conveni que fa la Generalitat amb nosaltres per tal de fer aquests serveis socials, i per tant també estem en un moment de definició de partides i d'estructura en el qual doncs, els propers mesos s'anirà ajustant. No? Ho dic perquè també ara entrar molt a fons amb aquests números, suposo que n'hi haurà alguns que n'hi
aniran canviant molt. Sí que voldria destacar dues coses. Una, que és que el pressupost a nivell tècnic i formal doncs l'hem simplificat, hem fet menys partides i més àmplies, sobretot perquè el que ens trobem l'administració i els que treballen amb nosaltres, doncs, i nosaltres també ho patim, que a vegades quan una partida s'acaba i s'ha de treure d'una altra partida, doncs això provoca molta feina de burocràcia, i en canvi si treballem en partides més genèriques podem guanyar en eficiència, no? Per tant, aquest any ja s'ha fet un esforç en simplificació del pressupost per tal de guanyar aquesta eficàcia. Independentment d'això, es fa l'estudi de costos, que per això insisteixo que més aviat per treballar en quines són les grans àrees del Consell és millor estudiar l'estudi de costos que no el pressupost. I després, per altra, posar la importància també en que finalment tenim pressupost. En aquest sentit, vam dedicar tots els esforços de final d'any en fer la transició, o més ben dit, que l'1 de gener doncs, ja poguéssim començar les dues administracions amb serveis socials, i això ha fet que el gener haguem hagut d'acabar de treballar el pressupost i d'implementar-lo. No? Per tant, però sí que vull aprofitar per posar en valor i també la confiança de les forces polítiques, i vau veure que va ser un ple molt plàcid. Aquest mes l'hem treballat molt, l'hem posat a consideració de tots els consellers i alcaldes, i per tant doncs, agrair la col·laboració de tothom. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver-ho vingut a explicar. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres. Doncs hem parlat d'aquest pressupost d'aquest any 2023 pel Consell Comarcal del Pla de l'Estany, que és de més de 15.122.000 euros.